A Amèrica també es va congriar un altre dels capítols més polèmics del futbol espanyol. Alfredo Di Stéfano destacava en el futbol colombià com a jugador del Millonarios de Bogotà, malgrat que pertanyia oficialment al River Plate argentí. El Barcelona es va interessar per ell a través d'un representant català que vivia a Buenos Aires. Mitjançant el banquer Valls i Taverner, amb la recomanació de Josep Samitier i el beneplàcit de la UEFA, el Barça va pagar 2 milions de pesos argentins al River Plate pels seus drets. Però, malgrat això, no va poder fer efectiva la contractació de Di Stéfano perquè la Federació Espanyola ho va impedir, adduint que el jugador tenia contracte amb el Millonarios, un club que havia estat exclòs de la FIFA. Indudablemente Barcelona tiene un gran equipo, había salido campeón, era un equipo de gran categoría y la prueba evidente que me hubiera gustado, claro que me hubiera gustado jugar. Me hubiera gustado jugar porque jugaba en Europa. Y yo vine a España por intermedio de Samitier, que me había visto jugar aquí cuando la boda del Real Madrid. Yo estaba en Colombia y tenía unos amigos en Bogotá y por intermedio de ellos se comunicaron, yo me había regresado a Buenos Aires y me vine para aquí, para España. Y resulta que pasó todo este detalle tan escabroso que para mí fue violento porque llegó un momento que no sabía dónde estaba. Aleshores va sorgir una clara ingerència del Real Madrid que va realitzar una oferta al Club Millonarios de Bogotà, al que pertanyia Di Stéfano. Evidentment, la intromissió del Real Madrid no era legal i fins i tot la FIFA es va pronunciar favorablement pels drets legítims signats pel Barcelona amb el club argentí. Alfredo Di Stéfano es va desplaçar amb tota la seva família a Barcelona, però la Federació Espanyola no acabava de donar la seva autorització per estendre la fitxa esportiva. Les pressions del Real Madrid per anul·lar l'opció legal del Barcelona van finalitzar en un arbitratge davant l'aleshores influent Delegación Nacional de Educación Física y Deportes, presidida pel general Moscardó, que el 15 de setembre de 1953 va prendre una decisió salomònica. Di Stéfano jugaria alternativament en els dos clubs, el Barcelona y al Real Madrid. Yo no me decidí, me decidieron a mí. Yo no tenía voz ni voto. Yo dependía del Barcelona, apalabradamente nada más, yo no había nada firmado. Y en esa época estaba de presidente el señor Martí y de vicepresidente Narciso de Carreras. Yo no sé si viven ellos se lo pueden contar mejor que yo. Yo no sé por qué hubo el problema existente ese, ¿no? El 23 d'octubre del mateix any, Josep Vidal Ribas va renunciar en nom del club a tots els drets en favor del Real Madrid, ja que no acceptaven aquella dubtosa decisió. Això sí, ho va fer reclamant els 4.400.000 pessetes que el Barcelona havia invertit en l'operació. Di Stéfano, que havia arribat a jugar algun amistós amb el Barcelona, va perdre així l'oportunitat d'actuar al costat de Ladislau Kubala, encara que alguns tècnics van arribar a pensar que aquells dos cracs en el mateix club no s'haguessin entès.